moltes gràcies a tots per estar ací. La veritat és que jo també crec que la iniciativa és molt important perquè podem veure com es desenvolupa la innovació en altres centres i traure bones idees i noves pràctiques. No? Pel part del nostre centre, nosaltres també participem en InnoCampus Explora, com ha dit Paula, jo crec que és una iniciativa superinteressant perquè treballem des del primer moment la multidisciplinarietat i estem ahí en 6 centres de Burjassot Paterna. Com que ja l'havia presentada Lluís, doncs jo directament em passe al que és el programa, el PIC, de farmàcia. I com estàvem comentant tots, vaig a dir el que nosaltres fem dins del que vam posar en entreu que fem. També passa, perquè n'hi ha altres qüestions que potser són interessantíssimes, però no formen part del que hem considerat el programa d'innovació. I us vull comentar que, clar, el nostre centre comença molt temps darrere en els grups d'innovació educativa a desenvolupar diferents metodologies. I vam tindre més d'un pla d'innovació de centre en aquest aspecte. Arribarem a un punt en què el sentiment era nosaltres el que volem és que això siga no siga iniciatives puntuals, sinó que s'estenga a tot el personal, a totes les assignatures, si pot ser, i a tots els diferents grups. I com es va canalitzar això? Doncs incloent la programació del Pla d'Innovació Docent a la Comissió d'Extensió Acadèmica i Innovació. No perquè nosaltres pensem que la innovació docent sigui una qüestió d'extensió acadèmica, sinó perquè nosaltres és una manera de demostrar-li a tothom que són iniciatives que se poden fer, que estan avalades perquè l'estudiantat li agraden i perquè els profes també tenen l'oportunitat de fer-ho. Llavors és una manera d'estendre diferents metodologies que sabem que funciona en el nostre entorn. Ahí està el punt fonamental, que funcionen en els nostres 4 graus o en algun dels 4 graus. I per això aquesta diapositiva en la que es veu la composició. Està representat l'equip de Canal, evidentment, però també està representat tres professors en concret, un membre del PAS i un representant de l'ADR i 4 representants d'estudiants que venen de les diferents associacions estudiantils del centre. D'ahí traguem com estan demotivats, quines coses perceben els estudiants com a possibles, factibles, que els interessen. I en això ens garantim d'alguna manera tindre una bona acollida de les nostres iniciatives. Al fi i al cap treballem per això. Llavors, jo vaig a comentar-vos les diferents activitats. Una que pensem que és molt interessant i que ja porta molts anys en marxa s'anomena, o li hem posat el títol, de la coordinació com eix de millora en el procés d'ensenyança-aprenentatge. Porta prou faena i està programada com a bottom-up, com una programació des de la base. Comencem fotos que veieu ahir, es recullen algunes de les reunions que fem. Com se fa? Pues se fan en reunions que són al començament del curs, després al començament del segon semestre i al final del segon semestre, i se fan des dels grups, en el que n'hi ha una reunió dels delegats amb el professor coordinador de cada assignatura. Després, el que se treballa ahir, les reclamacions que es poden presentar per part dels estudiants o les iniciatives que es poden presentar per part dels estudiants es passen
a la coordinació de curs. La coordinació de curs a través dels coordinadors d'assignatura, evidentment. De la coordinació de curs passem al coordinador de grau i del coordinador de grau pues ja es passa a la CAT, a la Comissió Acadèmica de Títol. Al final d'aquest recorregut anem replegant les opinions de cadascun dels col·lectius implicats en que n'hi hagin bons resultats. I sabem més o menys quins són els punts febles i els forts de les nostres titulacions. Inicialment hem començat, bueno, es va començar utilitzant les guies docents com a punt de partida. I es va veure, per exemple, solapaments, es va plantejar en els estudiants solapament, es va plantejar activitats que potser són més o menys difícils o que comporten més tasques o menys tasques per part dels estudiants. S'han vist també, com no, qüestions d'avaluació i s'han vist també bueno, pues, quins són els punts que els estudiants no entenen o quin és l'idioma que nosaltres fem, les comunicacions que no funcionen bé. D'ahir, amb això, d'ahir s'extrau un programa que se diu Junts Estudiants i Professors per a la millora de l'aprenentatge. En aquest programa, què és el que fem? Ve sentir els estudiants en una reunió ad hoc, en una jornada ad hoc, en el que parlen d'un tema en concret, o bé, a partir de les recomanacions que ens fan en les altres activitats, extraiem què és el que pensen ells que nosaltres podem millorar. I llavors, en conjunció amb el Servei de Formació Permanent, el que dona totes les gràcies possibles perquè sense ells no podríem fer-ho, fem cursets de formació a demanda en el centre per a afavorir que els nostres professors puguin anar. Els que som de Burjassot, del campus de Burjassot Paterna, de vegades diem lo de Burjassot també existe. Per a nosaltres, sí, el traslladar-nos al centre de formació permanent pot ser un impediment. Fer-ho en el lloc de treball afavoreix molt i a més ens afavoreix el parlar-nos entre nosaltres. El poder tindre un coneixement personal que fa que després el professional siga més fàcil de parlar. Llavors, així tenim, bueno, pues, també, l'última que vam fer, la penúltima que vam fer, va ser poder millorar les sessions expositives a reclamació dels estudiants, perquè realment és una metodologia que fem servir tots i en un gran nombre. Llavors, és potser la més important i la que sense voler anàvem deixant darrere. Però a més de les metodologies de la metodologia expositiva, hem parlat de seminaris, hem parlat de TFG, hem parlat d'avaluació, hem parlat dels diferents punts que ens interessen tant a alumnes com a professors. Altra també hem fet, podem millorar la nostra comunicació al treball, perquè de vegades el problema que percebem és que no n'hi ha una bona comunicació, tant entre els professors com entre els professors i els alumnes. Diferència. L'espai és sempre una qüestió col·laborativa, sempre és en format taller. Així pareix que n'hi ha poca gent, però és que van haver dos, perquè la resposta dels nostres companys del professorat és molt gran. I en això pues, vaig a donar les gràcies també als companys que estan per ací, perquè sense la implicació de tot el col·lectiu no podria fer-se de deberes realitat la innovació. Què més tenim? Pues, doncs, altres activitats en les que ja no professors i alumnes, sinó professors, alumnes i societat. Així, jo crec que la nostra activitat estrella és la que vam encetar l'any passat i que esperem que es perpetuï molt de temps, que s'anomena Universalut. Universalut, universitaris per a la teua salut, el que fa és portar els estudiants als pobles, a un poble del nostre entorn. I ahir guanyem moltes qüestions. Per una banda, la societat coneix què està fent la universitat perquè presentem
els futurs professionals. Professionals que estan preparant-se per a servir-los a ells. Fem un poc el retorn de la inversió que ells estan fent. Per als nostres estudiants, per què és important? Perquè tenen el primer de tot que fer un taller per a saber què faran ells en eixa activitat, en l'activitat d'Universalut. I cada un dels grups en els que es divideix el conjunt dels estudiants prepara un taller. Per exemple, vos puc dir, pues, en els estudiants de farmàcia, manec dels inhaladors. Llavors, han de parlar amb els professors de fisio perquè els ensenyen com fan com se fa una espirometria, parlen han de fer més d'una pràctica per a saber com va l'espiròmetre, després parlen amb els professors de tecno per a saber com va l'inhalador, després parlen amb els professors de farma per a veure quins grups de terapèutics són els que s'utilitzen. Vull dir, n'hi ha un aprenentatge claríssim, ells preparen el material docent per aportar al puesto i després tenen una altra competència transversal a adquirir, que és parlar amb la gent, estar ahí. I a banda d'això, destacaria que anem tots junts, els quatre graus, i que ahí és el millor moment per a afavorir la multidisciplinarietat. Els estudiants veuen que el company del costat està parlant de coses semblants, però en una perspectiva diferent, i és fàcil de valorar l'altre professional. Llavors, crec que la societat ha de caminar cap ahí, i per això, pues, bueno, la part de dalt és Villar de l'Arzobispo, com veieu en la imatge, està més proper del mapa, me pense que érem 74, vam tindre que agarrar un cotxe a banda de l'autobús, i bueno, pues veieu que n'hi havia la primera és la dels espiròmetres, i per això he comentat la de l'espiròmetre. Al costat està una foto d'uns estudiants de nutrició que estaven fent activitats en els estudiants, en els nanos, dient-los quins productes són més sants, quins menjars són més sants, com tenien que fer un desdit únic, coses d'aquest estil. En la banda de baix teniu la foto de família d'Ontinyent, i al costat està la regidora de Sanitat, que per suposat va vindre, es va interessar, va parlar amb els companys, i després a més a la dreta tenim un taller que va ser els de ciències gastronòmiques, que van fer pues, l'Insect Challenge i també pues, la marca, distingir una marca d'una altra. Vull dir, va ser una activitat festa, molta festa, i has de donar l'agraïment important al vicerrectorat de participació, perquè és el que ens va facilitar els contactes i el transport. També hem fet en el centre activitats d'APS, aprenentatge per servei. Aprenentatge per servei que són multidisciplinars també. És necessari que estiguin companys de diferents graus. I com es desenvolupa l'aprenentatge per servei, ja ho ha parlat abans el company, crec que Lluís ha sigut també el que ens ha parlat de què en feien, es tracta de que tu controles, no, ha sigut tu, parlant de treball social. Doncs el que es tracta és que tu contracte, l'estudiant, apoyat pel professor, contacta amb una ONG o amb una vessant social, i d'ahí es trau una necessitat i l'estudiant ha de reflectir quines són les necessitats que pot cobrir en el seu perfil professional. Això jo crec que també és molt important de cara a ells mateixa descobrir la seva vocació. Una altra activitat és farmàcia. Així, la idea és que n'hi hagi un contacte entre els estudiants
i la ciència té el mateix format que suposo que coneixeu, The Pint of Science. Ho fem en el bar de la facultat, per això se diu Bar Màcia, i es tracta d'una xerrada absolutament en ambient col·loquial per a tothom que vulgui vindre. Sempre tenim un quòrum importantíssim, encara que se fa a final de la jornada. O sigui, se fa un dimarts qualsevol després de les classes, 6:30. En Burjassot, la idea fonamental és anar-se'n a l'autobús, que no es perca l'autobús. I aquest dia tenim quòrum. Com? Pues, gràcies a la implicació de les associacions estudiantils, que crec que fan un paper ahí també superimportant. I què més fem? Visites d'estudiants a indústries, superimportant perquè en la facultat no tenim l'oportunitat de donar-los el contacte directe amb aquesta part professional, visites a ONG, establertes directament, i per suposat una de les noves iniciatives que han donat també molt bons resultats, la inserció al món laboral amb el Fòrum d'Ocupació, que també va ser un complet. I bueno, pues això és simplement dir-vos que tenim altres activitats ja consolidades, congressos d'estudiants, que no parlem com a innovació, però que també els donem moltes competències transversals. I és tot.